50 d'ou, més o manco, el bany de sol sol fer en 40 graus. Per tant, si de la resta m'ha doblejat que és 40, tot m'ho bé. I si no, me donen la culpa jo, per això. Ara. Ara és per un pot de taronja de gala. Un pot de pell de taronja. Sollerí que ha vingut ben conscienciat de pensar producte local. Oli, taronja, o treballaran més poc. Quina t'esporgar, això. Això, per aquests dies de ressaca, que tens el cos, que ni cap allà ni cap aquí, una cremata d'aquestes i una monteta. Ai, una bona ració. ¿Cómo lo acompañamos? Te quito esto aquí abajo y así tienes el plato. Bueno. Por favor. I ja legirem. Sí, sí. Vicenç, moltes gràcies, que tinguis un bon any i en plats com aquests, el públic i nosaltres ens alimentarem molt bé. Tens un gran futur com a cuiner. Silenci, que ya tengo a punto de acabar. Gracias. ¿Estamos? ¿Habéis cortado? No. Venga, pues. Vamos. Un segundo de silencio, por favor. Mireu quin emplatat, eh? No me direu que en Vicenç, el lot, recordeu, de 16 anys, mos ha fet una cremeta amb producte de temporada, barata i, a més, reconfortant per dies de fred. Moltes gràcies i que tinguis un bon any i un gran futur com a cuiner. Segur que te'l mereixes. Vale, hacemos un segundo, este final. I per acabar, unes gotetes d'oli que han quedat que era de l'any de Mosa, eh? No hi ha alguna manera de fotre l'hora aquesta. I no me direu que en Vicenç, amb productes de temporada econòmics, no mos ha fet un plat. Ahora me Corta el detalle de la olla y tal. Qualque ingredient que mos lligui. Pot ser perfectament la patata, pot utilitzar farina. A mi m'agrada molt la patata perquè trobo que és més fina que fer-ho amb farina. Ens dona una mica més de textura, no és així? Què fem? Li pot tallar o no? Les petiteta i així farà dia a pau. Això de la cuina que ve de molt enrere, No, que hem familiars que són cuiners o no t'ho puc també gaire? No, siempre me agrada y aunque los padres no tienen hambre, y una vez que no